la tècnica que no es havia de valorar, i per tant entenem que hi ha una deficiència informativa de cara als que han de prendre la decisió, perquè efectivament hi ha empreses que no han sabut valorar-les d'igual manera que altres, i per tant el resultat de la valoració entenem que no és el correcte. Per tant, entenem que no es pot portar endavant aquesta proposta en aquesta deficiència detectar un informe tècnic que no ha sabut subsanar, i per tant el Grup Popular s'abstindrà en la votació. Moltes gràcies. Blai? Sí, bona nit. Simplement comentar que des de Compromís votarem a favor d'aquest punt, com ja vam fer en la mesa, perquè considerem que en els treballs de la mesa, en els treballs dels tècnics concretament, sí que s'han subsanat les deficiències que s'havien detectat per part de la sentència del jutge. Per tant, que creiem que sí que s'ha subsanat, perquè així no s'han indicat els tècnics de la casa, votarem a favor. Moltes gràcies. Al segon torn de paraula, Guillermo, Andrés, Blai. Passem a la votació, doncs, per aquesta ordre del dia. Anem a les pestanyes obertes. Vots a favor de la proposta d'expedient d'adjudicació del servei d'abastiment d'aigua? Vots en contra? Abstencions? Majoria simple. Sí. Queda aprovada la proposta. El següent punt de l'ordre del dia és informes d'alcaldia. Com bé siguin habitual des de fa uns mesos, en primer lloc fer una relació de les dones assassinades i violades des de l'últim ple. Amb aquesta relació, com saben, volem només recordar que aquestes dones assassinades tenien vida, família, amics, posar-los nom i cognom i retornar-les a la realitat. Des de l'últim plenari són les següents. El 30 de juny, dona Crowley, 47 anys, a Mogán, Gran Canària, en investigació. El 8 de juliol, Nayara, de 8 anys, en Sabinyànigo, Huesca, feminicidi en l'entorn familiar. El 11 de juliol, Maria Inés, de 63 anys, Caleta de Vélez, Màlaga, feminicidi en l'entorn familiar, també. 12 de juliol, Júlia Georgieva Stoyanova, 21 anys, Guadarrama, Madrid, feminicidi en l'entorn familiar. 15 de juliol, Maria del Carmen Garricondo, Huesca, Granada. El 17 de juliol, Irina G., 32 anys, a València, deixa en Torfe, un xiquet de 7 anys. 27 de juliol, apareix un cadàver calcinat d'una dama de 39 anys a Sevilla, feminicidi per prostitució. El 2 d'agost, Maria Raquel Castanya Fenoll, 63 anys, de Getafe, Madrid. El 3 d'agost, Nini Joana Salazar, 36 anys, Alcorcón, Madrid. 3 d'agost, Sara, de 4 anys, Valladolid, feminicidi en l'entorn familiar. 5 d'agost, Mariana Belén García Pérez, 38 anys, Santa Cruz de Tenerife. 16 d'agost, Catalina Méndez García, 48 anys, Totona, Múrcia. 21 d'agost, dona de 73 anys a Coruña, feminicidi en l'entorn familiar. 24 d'agost, Maria Sofía Tato Pajares, 42 anys, Arroyo de la Luz, Cáceres, deixa dues òrfenes de 9 i de 12 anys. 26 d'agost, dona sense identificar en Arenys de Mar, Barcelona, en investigació. 27 d'agost, una dona de 89 anys en Barcelona, feminicidi en l'entorn familiar. Sumen, en el que portem d'any, 62 feminicidis, 26 dels quals catalogats com a no oficials o no estrictament efectuats per la parella o l'exparella de la dona. D'altra banda, comentar-los també, com és habitual, les subvencions arribades a l'Ajuntament de Pedreguer des de l'últim plenari. En aquest cas, s'han concedit per la Diputació Provincial dins de la convocatòria de subvencions per accions de promoció turística, 2.022 euros amb 91 per a l'organització de la segona fira gastronòmica. Dins de la convocatòria de subvencions per a la realització d'activitats de promoció social dirigides a col·lectius vulnerables i requisició d'equipament, 1.170 euros per a la realització de l'activitat mental activa per a la gent gran i 2.105 per a l'adquisició d'una fotocopiadora per al centre social.
dins de la convocatòria d'ajudes per tractaments d'esterilització de colònies urbanes de gats sense propietaris, 1.030 amb 51 cèntims. Dins de la convocatòria de subvencions amb destí a programes i activitats per a la igualtat d'oportunitats i prevenció de la violència de gènere, 1.804 euros amb 76 per a la realització del programa D'on estan i què ven, COE i Educa. S'han concedit les següents ajudes a la Generalitat Valenciana. Dins de la convocatòria de subvencions destinades al voluntariat ambiental en prevenció d'incendis forestals, 5.707,50 euros. Dins de la convocatòria de subvencions per a l'organització d'esdeveniments esportius especials a la Comunitat Valenciana, 800 euros per a les finals de la 33a Lliga de Llargues. Dins de la convocatòria de subvencions per al foment de la participació ciutadana, 5.000 euros pel projecte Pedreguer Participa. Dins del projecte Valem Joves Plus, 60.875,52 euros per a la contractació de 4 joves en els programes Empuju i Empuju, durant un any, els quals es van incorporar el passat 28 de juliol als seus llocs de treball de tècnic d'informàtica, graduat en turisme, administratiu i pintor. Durant el mes d'agost, afegir que s'ha ingressat el 100% de l'import subvencionat. D'altra banda, com també ve ser habitual en els informes d'alcaldia, comentar que el deute de la Generalitat, a data d'avui, per primera vegada en molts anys, està per baix dels 50.000 euros. El deute reconegut pendent de pagament per part de la Generalitat de l'Ajuntament de Pedreguer és de 48.000 euros de l'obra de l'espai cultural i 100 euros de la pobresa energètica. 48.100 euros en total. D'altra banda, comentar-los també gestions sobre el centre de salut. Estem esperant resposta a unes preguntes fetes en les Corts a 10 de juliol del 2017, encara no ens han contestat, en les quals la primera és Josep Nadal i Fran Ferri, diputat i síndic del grup parlamentari Compromís, d'acord amb què es disposa l'article 12 del reglament de Corts, previ coneixement del grup, sol·liciten al Consell la següent documentació en paper o en suport informatiu. Còpia dels projectes seleccionats per a la construcció del nou centre de salut de Pedreguer, anunciada des de l'any 2000, així com còpia del pla funcional del centre. Encara no s'ha rebut resposta. Josep Ramon Nadal Senda, diputat del grup parlamentari Compromís, a l'empara del que disposa l'article 152 en relació al 157 del reglament de Corts, té l'honor de formular al Consell la pregunta següent desitjant contestació escrita. Quines han estat les gestions fetes per a Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública perquè Marina Salut S.A. realitza les actuacions de millora i condicionament urgents a l'actual centre de salut de Pedreguer? I la tercera pregunta, que l'altra ha operat. Feia referència també al centre de salut sobre en quin estat es troba la construcció del nou centre de salut. Era la tercera pregunta que s'ha fet per escrit. A banda d'això, el dilluns 21 d'agost, després d'algunes consultes amb el nou gerent de Marina Salut, Lluís Carretero Alcántara, el dilluns 21 d'agost sobre les reformes a l'antic centre de salut, contesta, se li preguntava per les reformes del nou centre de salut i per l'estat del nou centre de salut i els projectes que els feia arribar on tocava. La contestació és, perdona el retras, hem tingut que contestar una sol·licitud d'informació del comissionat en relació a les obres del vostre centre. Ara em reincorporo perquè estava de vacances, l'home. El resum de la situació és el següent. El centre té actuacions en marxa relatives a accions de manteniment que són la nostra responsabilitat. N'hi ha algunes ja realitzades com són façana, zona aplacada de balcó i reforma paraments interiors amb risc de despreniment. Altra actuació de manteniment no conclosa és la reparació de goteres. S'han iniciat les actuacions per a reparar-les amb la dificultat que l'accés a les mateixes ha de fer-se a través de l'habitatge d'un veí que ha de donar el permís per això. A més, hi ha actuacions de millora que suposen inversions. Donat que Marina Salut ha realitzat un muntant d'inversions superior a l'establert en el PLEC, aquestes actuacions necessiten d'un finançament específic per part de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. En la reunió de 4 de juliol amb la Comissió Mixta de Seguiment amb la Conselleria, aquesta institució va mostrar el seu interès en la realització de les obres necessàries en el centre. El tràmit suposa la comprovació per la Conselleria de que s'ha superat les inversions compromeses i la dotació d'un pressupost per escometre les reformes que ells consideren necessàries. S'ha de dir que tant una cosa com l'altra estan fetes de fa alguns mesos i demanades a l'altra inspecció de sanitat de la Conselleria. Ens consta l'interès de la Conselleria en posar en marxa el tràmit i el seu compromís amb la realització de les millores necessàries. La relació de possibles millores identificades per nosaltres és la següent. Millora d'accessibilitat al centre de salut, ascensor, que donat lo de l'accessibilitat que s'haurien de fer actuacions en la via pública necessitaria d'una inversió municipal. Es tracta del jardí de davant per alguna actuació per a que puguin accedir millor les ambulàncies.
ascensor, construcció d'un lavabo de minusvàlids, substitució de les portes, instal·lació d'aigua calenta sanitària i lavabos a totes les consultes, implantació d'un nou taulell, habilitació d'una nova consulta. A mesura que avancen els tràmits, t'aniré informant. Salutacions cordials, Lluís. El 21 d'agost no ha hagut més informació, el que sí que s'ha tramès és la contestació a l'alta inspecció i a ell i al gerent diguent-li que a la segona pregunta, que era sobre el nou centre de salut, no havia contestat, que contesta per contestar. I, en principi, res més. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions, precs i preguntes. Alguna moció, algun prec, alguna pregunta? Albert. Ara sí, no passa. Ara, pregunto de la moció de mocions de segons. Si es vol indicar si hi ha alguna cosa que hi ha convocat la comissió de mocions, que tenim una posició, crec, o el passat 15 d'octubre, i després tinc previst convocar-la per la setmana que ve a l'altre. Volia parlar amb vosaltres. Clar, la pregunta és, els pressupostos per l'article 2014, nosaltres hem solucionat la proposta de la construcció d'una zona campal. Nosaltres ja hem fet les vistes de treballar-se. Ens poden indicar si quines gestions s'han fet per a treure-les i per a treballar-les? Sí, bé, la proposta en realitat era la de realitzar un projecte per a la zona de campar i el que s'ha fet és intentar buscar una parcel·la per a poder sobre aquesta parcel·la fer el projecte. Fins ara no s'ha aconseguit trobar una parcel·la per reunir les condicions i de fet ara mateix la regidoria d'Agricultura i Medi Ambient està mirant. Mira la qüestió, perquè s'ha trobat si és possible trobar alguna parcel·la, per exemple, en el parc del Patronat o en algun altre lloc. I sobre les partides de pressupostos participatius de l'any, sobre la millora integral de parcs infantils, hi ha cosa que ajustar-se. Tenim ja tot el material comprat, tenim previst posar alguns jocs més, i pensem que hi ha dos o tres. Us ho vaig comentar algú de vosaltres. I ara només acabem de fer tot el que són col·legis i començar a pintar i arreglar tots els parcs. I recordo que tal manera que feia i vaig preguntar sobre el parc del llevador, que feia quan el mig any que estava després de l'entrati que les arrels de les anys d'integrar a casa de Vic, allà segueix el parc un any amb sacs de material i sense arreglar. Estava donant l'ordre perquè això s'arreglava, però de totes maneres ho arreglarem. També he de dir que ens han esperat una miqueta perquè esperàvem una subvenció que no m'ho han donat, per cert, d'un parc nou que anaven a fer. Entonces, han rebut la contestació la setmana passada que no me la donaven i per això estaven una miqueta en un impàs. Però ara només que acabem les col·legis, el que és les obres de manteniment, només que els parcs. Una pregunta més? Sí. Sí, la regidora Regina Simó, arran de la modificació del contracte amb l'empresa Tecma, sí que li pregaria que, tal com vostè ha manifestat, com que efectivament van decidir vostès substituir la recollida diària durant dos dies en lloc de tot tipus de residus, centrar-ho en paper i cartó, i l'empresa està complint l'article 25 del plec de condicions que es recollia tots els dies, pues que revisara el tema de les millores i això són 12.724 euros que intentara justificar, per lo menys a este grup o a tots els regidors, on estan posats. Perquè si vostè justifica aquesta situació, nosaltres reconeguem la necessitat que s'ampliï aquest contracte, no tindrem ningú inconvenient en recolzar la postura de que se li tingui que donar 13.193 euros més a l'empresa per a ampliar el contracte. Per tant, li pregaria que si ho revisa i intenta passar-nos alguna informació al respecte que ens aclarisca aquest dubte, sí que podríem entrar a valorar aquesta nova modificació. Oh,
matisaré, però crec que els vaig dir que hi havia una millora que no estava en el contracte, que era netejar, que això va ser una de les coses que es van fer a canvi, netejar els porxos una volta al mes, que de fet es va netejar d'ahir, després d'ahir vaig voler que netejar una cosa. Això no està dins del contracte, va ser una de les coses que es va quedar a canvi. Però que ja li dic que es va fer a Xina perquè era material mínim possible que passaven els camions que pegaren tantes voltes tot una mateixa nit. Però de totes maneres el revisaré i ja ho farem. Sí. Una altra pregunta al senyor Ferrús, perquè l'informe d'alcaldia ens ha dit que Compromís, el Parlament Valencià, ha sol·licitat al Consell còpia dels plànols del nou centre de salut, tot i que després ha incidit molt en la renovació del vell. Per tant, la pregunta és, no considera que sempre ha sigut més pràctic per part de Compromís recolzar la modificació dels pressupostos i incloure una partida per a la construcció del centre de salut de Pedreguer en lloc de no apoyar-la per a que en aquesta partida es construïra el centre de salut? Pensem que hauria sigut molt més pràctic en lloc de preguntar per uns planos que realment no aprofiten per a res si no tenim una partida pressupostària. Podria ser que sí que fos més pràctic, però com que tampoc tenim per costum pegar-se cabotades contra les parets, és una cançó de Twins, hem preferit altres vies que poden donar més fluid que eixes. Sí, una altra pregunta en relació amb ell, no creu que no seria pegar-se cabotades contra les parets aprovant pressupost en una partida específica, en lloc de pegar-se cabotades demanant documents que no tenen sentit? De fet, ho vam intentar tres vegades quan el seu grup tenia majoria absoluta i les tres vegades va votar en contra. Depèn de les circumstàncies i s'ha de ser diplomàtic i intentar per altres vies fer el que ni un partit ni l'altre de moment estan fent. Sí, una altra pregunta al senyor Ferrús o al senyor Solivella, que corresponga. En el ple passat es va aprovar una moció respecte al tema de les plusvalies, en el qual hi havia un acord en el qual l'Ajuntament havia d'informar als ciutadans al respecte de la gestió i liquidació de l'impost. Nosaltres, no massa èxit, van intentar introduir l'esmena, que no es va aprovar, però bé, ens ha arribat que aquesta informació és tan sesgà que es remetix als ciutadans a suma. No creu que haurien d'informar d'una manera més extensa al ciutadà de la forma d'intentar recuperar aquesta quantitat de diners, sobretot informant-lo exhaustivament dels passos que ha de donar, de com ho ha de fer, i sobretot de l'existència d'una sentència del Tribunal Constitucional de l'11 de maig en què declara inconstitucional els articles pels quals ha pagat uns diners a l'Ajuntament i que l'Ajuntament, segons la sentència, hauria de tornar, perquè, clar, remitir-lo a suma pensé que no és una informació massa adequada o massa coherent a el que va aprovar la moció. I dic això perquè moltes voltes aquestes mocions presenten molt de traca, però després no tenen una efectivitat tal com hauria de, i en remetís a el que consta negre sobre blanc en la moció, informar als ciutadans dels passos a seguir i com ha de fer per a liquidar. O únicament volen informar de la gestió, que no és el que pareix. No tinc davant exactament les acords de la moció, però no és tan específica com comenta vostè. Que jo recordo, perquè m'agradaria tindre davant, era aquest punt, era assessorar a la ciutadania sobre què fer davant del tema este. Em consta que des del departament respectiu a les persones que han vingut se les ha informat de què haurien de fer. Potser no siga el que s'espera de la informació, però ho farem per veure si es poden especificar més coses quan vinguin persones a preguntar pel tema. Però que pense que conforme estava redactat l'acord sí que el departament està informant dins de les seues possibilitats. Si pot comentar que amplia aquesta informació, però que l'acord plenari crec que sí que està complint-se. Sí, i en relació també, senyor Ferrús, al mateix assumpte, si vostè, donat que aquestes resolucions les ha de portar endavant el Departament Jurídic de Suma, si des de l'Ajuntament s'ha posat en contacte a l'hora d'intentar aclarir quina és la posició que va tindre el Departament Jurídic de Suma davant d'aquestes reclamacions,
o va abocar a procediments judicials si l'han de Pedreguer que estigui en aquesta situació. Això ho consulta, em consta també que estan fent-se consultes amb suma per part d'intervenció, però ho consultaré exactament i li contestaré. Perfecte, gràcies. Alguna pregunta més, Guillermo? Sí, la representació de serveis municipals ens explica la situació actual del compliment del contracte de l'empresa de neteja d'edificis municipals, com està la situació actual, i després aprofitant-nos amb el regidor d'Educació, ja que ens han dit que en els col·legis hi ha hagut queixes de pares, fins i tot alguns pares han tingut que netejar les cortines a les pròpies cases, doncs si aquesta informació, si estan assabentats d'aquesta informació. Voldria que se mira una miqueta més la pregunta de que, respecte a què, al funcionament de què de l'empresa. Perquè l'empresa de municipal sempre que se li ha requerit ha fet la seva feina. De fet, després de festes, els vaig informar ja, es van quedar alguns càrrecs bruts. Només els vam requerir tant interiorment. I no sé al respecte què és el que... Els edificis municipals. Ah, d'edificis sí, municipals. Els edificis municipals estan requerits en dia, no sé què dir, abans de l'estiu, que havien de començar a netejar, el dia a meitat d'agost, més o menys, i fer a fons tots els col·legis. Els va dir que netejaran les cortines. Els van dir que es van discutir específicament perquè l'any passat no es van netejar. Vam tindre un problema també de que durant l'escola d'estiu, que pensé que també es vaig informar, que no netejàvem l'escola d'estiu. Aleshores es vaig telefonar i es vaig dir que diguem immediatament, diguem, i ens mostrem com que l'any passat no ho vam fer i no és cert. L'any passat ho vam fer, el que passa és que no van enviar de tots de vacances, enguany els van enviar de tots de vacances. I aleshores va quedar per fer ese... Només es va fer el requeriment, vam vindre i ho van netejar. De tota manera, dic que se pot fer un informe més detallat per escrit, que ara no té totes les dades i passar-li la... Sí, sí, sí. Està bé? Li sembla bé, Guillermo? Sí, no. Simplement és saber un poc la situació específica que va comentar, de com se va comentar. Simplement, com sé que havia... estava lleguent possibles inconvenients del contrat, doncs saber un poc la situació que has comentat. Doncs se li ha requerit que quan hi ha hagut algun compliment, i no s'ha fet. S'ha requerit. Però les cortines, per a més. Una pregunta més? Doncs, abans d'alçar la sessió, si hi ha algun membre del públic, vol fer alguna pregunta? Volia recordar que demà a la meva edició. Si no hi ha res més, bona nit, gràcies i demà setembre.